Son pare era professional de la música. Mon pare va ser, en l'any 1925, crec que el primer professional que isqué de Foios. De quan aquella fundaren aquella banda, Sí. aquella banda quan se fundà, així la societat ja n'hi havia músics, així. Clar. Ja n'hi havia. Clar. Que els havien fet dos homes que havien així molt bons músics, que eren Leonardo Chirivella i Elías Plasencia, que era clarinetista, d'un sainer molt bo i sastre de professió, i després el Leonardo Chirivella, que era un fuster, però que era molt listo, tocava molt bé el fliscorno, i en estos m'emprengué mon pare m'emprengué en estos, i quan vingué Mariano Puig per fundar la societat, així ja n'hi havia. Per això mon pare ja tocava, ja després fou un discípul de Mariano Puig, i en l'any 1925 mon pare feu oposicions a la banda municipal i ja va entrar. Suposo que vostè aniria així a escola... Sí, a l'escola d'ací és que hi ha una anècdota ahí. L'anècdota és que als 13 anys mon pare anà a parlar amb don Andrés, que era el mestre, i diu: don Andrés, no ve més a escola ja. Diu, se'n va estudiar música. I jo ja estava enrolat en la trompa, en els professors en València. Bueno, quan vas començar així en Foios, en la banda, quin tipus de banda se va trobar? Pues la meitat tocava en d'oït. Ja. Quatre lliçons de solfeo. Un mètode que es deia Eslava, i hi havia que de la lliçó, una lliçó que havia un poc complicada, no passava. Però es tiraven a la banda i allí treballava jo. Això no té res que veure. Entonces era una lentitud, espaiet, després una preseta, i després fes aquesta posició per així, fer-la per allà, això no té res que veure. I després ja, es conta al començar, i jo ja tinc un president així que li digui: Antonio, això no, així no tindrem mai, perquè si vols que soni bé la banda, que toquen els músics. Si no toquen els músics, no pot anar bé la banda. I aquest me dona anxa, me digué: canxa, el que vulgui. Necessita un professor de solfeo que toca el piano, que sigui pianista, per fer els dictats musicals i que faça com siga. Necessita un professor de madera en general, i després, quan tinguem algun xic que estudia un estudi, que no tenim professor així, enviar-lo a un professor fora, cada un tinguera el seu especialista. Com eren els desplaçaments? Com se desplaçaven a altres pobles? Al Fara anàvem a peu. Ostres! En una sendeta que hi havia ahir, i algú tenia bicicleta. Mare meva! Que era a peu, Vostè també a peu? Sí. Claro. Sí. La sendeta de Vinalesa, travessaves Vinalesa, travessaves l'això i al Fara. I estaves per al matí, te venies a dinar i per la vesprada tornàvem a anar. Sí, que barbaritat. S'ho passàvem molt bé. De festa en festa. Era part d'això, la gent, el ser músic i tot això, se reunien, feien coses, venia Santa Cecília, venia això, i anàvem com menys. Sí. Allò era així, entonces. Clar. Vostès es pagaven, clar, quan anaven a les festes. Quan jo vaig arribar a la banda, sí, l'any 50 i per ahí, ja crec que ja se feia un uniforme, ja, però antes no tenien un uniforme. Feien una jaqueta de tela molt roïn, una gorra, i en això anàvem funcionant. A Falles... Clar, a Falles suposa que anirien molt, clar, aquells anys. Sí, a València. A Falles, la banda de Foios, anava a Falles prou bé, prou asseguetes. La banda se preparava per anar a Falles, Clar. No és com ara, que no. La banda se preparava per anar a Falles. Aquell desfile del carrer de la Pau el dia de l'ofrena, allò era molt seriós. Les bandes uniformades, bandera, tot completes, allà no anaven 10 o 12 músics, o sigui. Entonces jo ensaiava passadobles per passar pel carrer de la Pau. Clar. Que meravella. Però molt bé.